Bona tarda, molt benvinguts a Can Marfà. Avui fem la darrera conferència d'aquest cicle que hem organitzat a l'entorn de l'exposició Més enllà de les trinxeres i la fem en el marc també de la celebració del Dia Internacional de les Dones, perquè el tema d'avui que ens ocupa és un tema especialment dedicat a les dones. La veritat és que tot aquest cicle que hem organitzat i a part del que hem promogut des del propi museu, també hem acollit diverses activitats promogudes per associacions, entitats ciutadanes que han volgut també celebrar les seves conferències i actes en el marc d'aquesta exposició, i això ha acabat fent doncs, que hàgim organitzat un cicle propi o alhora un cicle combinat amb aquestes altres intervencions dels quals estem molt contents perquè ha permès que hi haguessin diversos dies aquí amb un aforament molt ampli, el qual fet doncs, ens ha demostrat que parlar de la guerra civil, parlar dels actors i actores de la guerra, però també de tota la gent que va actuar des de la rereguarda per temes de solidaritat, contribuint amb les seves tasques diàries a passar tot el període de guerra i a lluitar contra el feixisme de la guerra, doncs és un tema encara d'interès actual i que ens ha ajudat molt també a saber més coses sobre aquest període a la nostra ciutat i a la nostra comarca. Relacionat amb el tema d'avui, doncs sabem que els papers de les dones de la Guerra Civil va ser més rellevant del que la historiografia, evidentment, com en tants altres aspectes, els havia reconegut fins fa pocs anys. I ha estat gràcies a recerques específiques i centrades en el paper de les dones, també la que ens han aportat noves dades, tant en la seva intervenció en el front com a la rereguarda. Una de les persones que més ha contribuït a millorar la visibilitat de les dones en la història de la Guerra Civil és justament la persona que avui tenim aquí convidada pel museu, que és el doctor González Berger, al qual volem agrair molt sincerament l'acceptació d'aquesta invitació i que ens acompanyi avui. En Gonzalo és doctor en Història Contemporània i especialista en les milícies antifeixistes. Ell ha estat guionista i coproductor, junt amb Tània Balló, del magnífic documental Milicianes, que molts de vostès segurament recordaran perquè va ser emès per TV3. També és autor del llibre Les milícies antifeixistes de Catalunya i entre altres treballs d'investigació els quals està portant a terme, i pel que m'acaben d'informar, doncs avui potser ens faràs unes petites píndoles de com està el teu treball actualment. Ell és coordinador dels projectes de recerca Dones en Guerra i Espais de la Batalla de Mallorca i per tant és per tots, bueno, per nosaltres com a institució i per vosaltres com a públic, doncs un luxe poder comptar amb ell aquest vespre perquè ens parli de la seva recerca al voltant de les dones combatents a la guerra del 36 i en especial de les dones de Mataró i del Maresme. Moltes gràcies per ser aquí i disfruteu de la xerrada. Bé, moltes gràcies, directora, i gràcies a tot l'equip del Museu i de l'Ajuntament de Mataró per convidar-me. De fet, és un plaer estar avui aquí, a la capital del Maresme. Jo sóc de Vilassar de Dalt i per mi doncs, és especial doncs, estar aquí. Veig que la por a la pandèmia no ha arribat encara a Mataró, això és bo. I bé, també destacar el fet de que avui entrem en el marc de la commemoració del Dia de la Dona, tot i que jo haig d'aclarir que jo no sóc molt partidari per lo que fa a la recerca, i sobretot a la recerca històrica, de situar o posicionar la dona diguem-ne en un altar o com un apèndix dels homes. Penso que els historiadors de l'actualitat hem de treballar o hem d'intentar crear relats conjunts, relats on no hi hagi una diferenciació entre l'home i la dona, tot i que s'ha de reconèixer o s'ha d'admetre que en el cas de la Guerra Civil i de les dones combatents sí que cal un esforç doncs, per visibilitzar-les d'alguna manera perquè van ser i són invisibilitzades. Començo. Quin és el punt de partida de la recerca en relació a les dones combatents a la guerra del 36? I dic guerra del 36 o guerra d'Espanya perquè també hem de començar a canviar la terminologia. Guerra civil és un terme que bueno, van emparar els franquistes en postguerra, però en cap cas hauríem de parlar per referir-nos al conflicte del 36-39 a Espanya amb clau de guerra civil, tampoc anomenar nacionals els militars sollevats. És terminologia que hem d'anar canviant. Dit això, d'on sortim? Quin és el punt de sortida? Els espais comuns i el relat oficial, fins i tot amb la historiografia més recent i també amb la de la transició, es va consolidar en època franquista i ja durant la Guerra Civil, Guerra d'Espanya, es va consolidar una sèrie d'espais comuns, de qüestions que bueno,
que eren tractades com de manera habitual sense que ningú mai hagués estudiat a fons aquests termes. Per exemple, afiliació política. Sovint es diu, o es pensa, o s'escriu que les dones combatents totes eren anarquistes. No? És una qüestió doncs, que qui ha treballat o coneix una mica doncs està ja enclavada a la memòria de tots. O que eren molt joves, no? Que eren noietes pràcticament, inconscients, amb poca capacitat política de tenir aquesta autonomia o d'entendre el que estava succeint. Així que teníem dones anarquistes, revolucionàries, amb tot això, amb tot el que comporta, i dones molt joves, pràcticament totes analfabetes, que procedien dels suburbis de les grans ciutats, que generalment eren prostitutes, això també s'ha escrit i s'ha narrat de manera habitual, i sobretot que van estar molt poc temps al front. Són dones que en principi, en el moment de la revolució, agafen, seguint algun home, seguint algun nòvio, de manera inconscient, pràcticament, enganyades fins i tot, se'n van al front uns dies, veuen que allò és molt complicat, que la guerra realment és qüestió d'homes i marxen. Una mica aquest és el relat, i torno a dir, no és només el relat diguem-ne de gent que no es dedica a la història o a la recerca, sinó és el relat que avui en dia també s'escriuen als llibres d'història i que també sovint escriuen les dones. Si em perdoneu, vull fer un... trencaré una mica el protocol. Veig que ha arribat la Tania Balló, que és la meva sòcia i companya amb aquesta recerca. A mi m'agradaria que vingués ahir amb mi. Vine, Tània. De fet, el museu m'ha convidat a mi perquè jo sóc del Maresme i em coneix, però amb la Tània fem tota la feina junts i serà bo que sigui aquí. Jo la presento. Ella és escriptora, documentalista, productora i directora de cinema també. I normalment treballem totes les recerques plegats i aquesta concretament també. No està preparat, així que improvisarem una miqueta. Hola, què tal? Bones. Com us estava dient, aquests espais comuns, aquest relat oficial, sovint les pel·lícules o el cinema han influenciat molt. Aquí teniu una imatge de la pel·lícula Libertària, suposo que la vau veure, dones joves, maques, bastant sexualitzades, igual que la propaganda de l'època, i això ens porta en aquest relat oficial. Així doncs, quina és la primera tasca que tenim per davant? Redefinir el relat. Tornar a escriure la història en funció del paper que van fer o no fer aquestes dones durant el conflicte. Parla, com vulguis. Veieu que aquí tenim un conjunt de dones molt diferents. Per exemple, sense estendre'ns massa, la dona que teniu amb el puny aixecat és... Lina Òdena, aquesta dona va ser del Partit Comunista, diputada a les Corts Espanyoles, una de les persones més rellevants del Comitè Central del Partit Comunista Espanyol, que va morir lluitant, per exemple, al front de Granada, a Màlaga. O la dona que teniu a baix, Encarnació Luna, que s'allunya molt d'aquest perfil feminitzat o sexualitzat de la dona que tenim en les imatges anteriors, que per exemple va ser capitana del 5è regiment ja des del principi de la guerra i que finalment va acabar aquí a Catalunya com a comandant de tota una brigada. No? O sigui que tenim dones amb un pes específic important i més enllà dels moments inicials de les milícies. Com construïm aquest relat o com comencem a treballar a nivell historiogràfic aquest replantejament del paper de les dones? Perquè tot això que us he explicat abans, l'edat, l'afiliació política, tot això no surt de recerques, no surt d'un anàlisi documental en profunditat, sinó d'opinions, opinions generalment d'homes. A partir de la meva tesi doctoral vaig començar a veure que hi havia efectivament moltíssimes dones a les milícies. La tesi que jo vaig fer es va treballar amb un fons documental, que és el fons de subsidis del Comitè Central de les Milícies Antifeixistes, eren 200.000 documents, i es va generar una base de dades. Quan comences a veure nominalment aquestes dones, aquests noms, comencen a sortir moltes dones, i ja d'aquí vaig intuir que hi havia
darrere d'aquest discurs oficial una altra veritat. I és aquí quan ens posem amb la Tània a treballar amb el projecte Dones en Guerra. Com es fundamenta aquest projecte? És un projecte que funciona des de l'individu al col·lectiu, del col·lectiu a l'individu. Localitzem totes les dones combatents, és un projecte que afecta a tot l'estat espanyol. L'objectiu és documentar a totes les dones combatents i treure'n informació, informació que ens donen un perfil col·lectiu de les dones. Per què? Per començar a donar dades reals de la participació de les dones al front. Ja veieu, aquest tipus de documentació és el que treballem. Què ens aporta la documentació original i el treball metodològic d'aquesta informació? Pues, primer de tot, un nom, un origen, una afiliació política, una dada, o sigui, unes dates de permanència al front, i després una funció. Aquí tenim a Paca o Francisca Mozo López, de Puerto Llano, del Partit Comunista, que estava a la Brigada Mixta Galán i que el 20 de novembre estava a la secció de metralladores. No? Bueno, lluny d'aquella imatge de la dona que està al front fent el cuinant o cuidant els malalts. No sé, com que no sé. Sí, no sé si... Bé, com deia el Gonzalo, part de l'objectiu d'aquest projecte, no? que realment és consolidar a partir d'una recerca molt científica i molt basada en documentació primària, no? aquest volum de dones, però també trencar amb la idea de per quines raons van anar al front i també amb un perfil de dona molt concreta. No? Les dades que tenim o que estan suggerint ara en una primera fase d'investigació, has dit el nom del volum de dones que per ara... No? No. Ara ens estem movent sobre les 3.000 dones, encara queden molts fons per explorar, per la qual sabem que creixerà exponencialment aquest nombre, però sí que és cert que ens situem en un projecte que donarà una informació molt detallada del col·lectiu, de les seves característiques com a col·lectiu, però també com a subcol·lectiu, és a dir, dintre d'aquest col·lectiu, les diferències entre cada una d'elles, que participa, cosa que tampoc no s'ha fet amb aquesta profunditat o amb aquest detall en el cas d'ells, no? Per la qual aquí juguem una mica més amb avantatge, cosa que és positiu. I bueno, com, no sé exacte això que us ensenya el Gonzalo. Digues. Comenta. Bueno, aquí tenim un dels perfils que treballem, seria la zona de procedència de les combatents. Ja veieu que de moment estem en una fase molt preliminar, ja us ho he dit, Tània, tenim ara mateix pujades a la web unes 2.600 combatents milicianes, totes venen de nòmines de l'Exèrcit Popular de la República o d'alguna organització tant del Comitè Central de les Milícies Antifeixistes com Milícies Populars de Madrid. Tenim fins a 4.000 sense processar encara en aquesta base de dades, però ja us diem que estem molt a l'inici de la recerca i els números pujaran exponencialment a mesura que nosaltres podem accedir als fons documentals de la resta de l'estat espanyol. Aquests s'ha de dir que normalment la majoria d'aquesta documentació està al Centre Documental de la Memòria Històrica de Salamanca o a Ávila. També treballem amb els arxius soviètics i després alguns fons més menors o més locals, per exemple aquí el de l'Arxiu del Maresme el van poder consultar, però ja veieu, les xifres ens donen per començar un perfil geogràfic. No? Tenim per exemple a Catalunya 1.134 dones combatents, o sigui de l'exèrcit, en qualsevol de les diferents fases durant tota la guerra que hi van lluitar. No? I per exemple, l'altre gran grup que tenim, però perquè hi és fruit de l'anàlisi documental procedent de Madrid, són aquestes 987 de Madrid. I ja veieu que tenim dones des de València, d'Extremadura, del País Basc, 57 també, i algunes d'internacionals. Només us volia ensenyar com funcionen a nivell de dades, d'anàlisi de dades. Altra etiqueta que ens interessa molt, per exemple, és l'afiliació política. Després ho mirarem amb més profunditat, però recollim, si podem, també l'afiliació política. Per trencar una mica el mite aquest de que la dona que va al front és anarquista. Tenim dones de fins a 26 organitzacions
del Front Popular de tot l'Estat, des del Partit Comunista o més aviat des del Centre Moderat Republicà, Esquerra Republicana o els partits d'Esquerra Republicana, fins al moviment llibertari, passant per organitzacions comunistes o socialistes. Què ens diu això? Que la dona en el seu conjunt i de manera transversal respon. Respon davant del cop d'estat i bueno, algunes d'elles van fins i tot donant aquest pas per anar al front. Sí, després entro més avant. Us volia ensenyar només tres dels registres, quatre, són dones catalanes. Tenim present que aquest conjunt de dones són de tot l'estat espanyol. És un projecte que funciona a nivell estatal. Mireu, tenim el cas de Rosa Pujol, per exemple, Rosa Domènech, perquè veieu una mica com funcionem a nivell de recollida de dades. Tenim el seu, recollim el nom del lloc on és natural, on resideix en el moment d'allistar-se, la regió o macroregió, dada de naixement, any de defunció, sempre i quan obtinguem aquesta informació. Estat civil, professió, si sap escriure o no, així ens dona un perfil, bueno, si són analfabetes en definitiva o no, filiació política, organització militar, data d'ingrés en l'exèrcit, columna i, bueno, i tota la informació militar, no? Quina funció desenvolupa el front, en quin front està de manera inicial i altres dades militars. Val? Després recollim una biografia i, si podem, documentació o imatges. En aquest cas, ella va ser una dona que va lluitar, primer va sortir el 24 de juliol amb la columna del Capità Miranda, que anava d'avantguàrdia de la columna d'Urruti, és militant afiliada a Esquerra Republicana, i un cop la columna Macià Companys es posa en funcionament a partir del setembre, se n'hi va cap allà i acaba siguent el feres d'aquesta columna i serà al front fins que és, doncs, enviada a la rereguarda com la resta de les dones d'aquesta columna en concret. Són només alguns casos, en tenim molts, però és interessant veure com trenquen d'alguna manera bueno, amb la norma. El cas de la Dolors Montseny també és significatiu, no sé si el vols explicar. Bueno, la Dolors, això és de Terrassa, bueno, és una dona bastant bastant coneguda, sí, segurament veieu les fotografies, la reconeixereu, no? És la noia rossa d'aquesta fotografia, que és bastant coneguda, també torna a sortir en aquella fotografia, no sé si la tenim, la de la Semi, sí, no? Bueno, tot això és, aquest és un cas, veus? També és la noia del barret, aquesta. Aquest és un cas que seria el paradigma del que nosaltres busquem d'alguna forma, no? Que és a partir de que nosaltres trobem una informació primària que ens diu que aquesta noia va ser miliciana, entrem en relació amb la família, no? I és la família qui ens aporta aquesta documentació més de vida, més de construcció d'una memòria que, en el fons, doncs fa que hi hagi un relat més allà del científic, no? En aquest cas, o de l'historiogràfic, i que complementin una mica aquest projecte, no? Que aquest és l'objectiu en les seves dues fórmules. Aquesta noia, per exemple, és un cas curiós, més enllà de que se la coneix, que és icònica, perquè el seu expedient a Capitania va ser detinguda i té un expedient judicial a la Capitania de Barcelona. Realment, bueno, crec que és d'obligada lectura, no? Si en teniu l'oportunitat, perquè és un expedient on es mostra clarament, és un expedient de l'any 39, una cop acabada la guerra, que es demostra perfectament quin van ser, com el franquisme comença ja des de molt aviat i en aquest tipus d'expedients i repressius, doncs, explorar o a incloure aquesta idea de la mala dona, de la miliciana, com una dona que en el fons s'ha de castigar no tant per una qüestió ideològica, per una qüestió d'haver participat com a combatent, sinó perquè ser miliciana era igual a ser una dona, pues, de malos usos, no? Bueno, una prostituta, vaja, és igual. Llavors, en l'expedient de la Dolors, que a més és
és denunciada per la seva madrastra, no, tal qual ho posa l'expedient, tot l'expedient d'alguna manera acaba dient que, bueno, que més enllà de que va ser miliciana, que efectivament, que va anar a les columnes, que va ser combatent, en el fons era la mascota de la columna, i però que el més greu de tot és que ella se la coneixia perquè s'havia tingut diverses relacions amb diversos homes. No? És realment interessant la figura també explorar aquesta part de repressió i com aquestes dones, al final, fins i tot en les raons per les quals van ser judicialitzades, també van no se'ls va tenir en compte la seva ideologia o la seva acció com a combatents, sinó el fet de que com a combatents el més important era que eren males dones, no, agents ideològics o agents polítics. No? Casa la Dolors és un paradigma d'això i realment és molt interessant el seu expedient. Sí, a més, ella marxa el 28 d'agost amb la columna dels Aguiluchos, després està amb una altra columna que és la del capità Medrano, que surt de Mataró, amb artilleria, està treballant amb artilleria. Finalment, quan la columna Medrano és traslladada a la costa de Tarragona, ella es queda a l'Estat Major, arriba a càrrec de, bueno, acaba assolint la responsabilitat de capità. Després passa a la Força Aèria a Barcelona i fins a la retirada creuarà els últims dies amb l'exèrcit de República. Estarà uns mesos internada als Camps d'Argelers o algun dels perifèrics i torna a Barcelona, doncs, quan el seu pare mor i torna a cuidar el seu germà, i és en aquest moment quan la seva madrastra la denuncia, passa per la presó i finalment pot sortir. Sabem que va continuar treballant per Ràdio Bucarest, és una ràdio que emitia, doncs, en la lluita antifranquista durant molts anys. És un cas també bueno, que hem pogut documentar en profunditat i que, bueno, marca una miqueta com van funcionar aquestes dones durant aquests anys. L'objectiu d'aquest projecte és, a banda de recollir aquesta informació més col·lectiva, acabar reconstruint les vides d'elles des de la seva participació a l'exèrcit fins a, bueno, al final de la guerra, repressió, exili, dones que continuen lluitant, dones que són deportades a camps de concentració, etc. etc. Tenim, per exemple, el cas també de d'una altra noia que va néixer a Múrcia però que vivia a Barcelona, Josefa Inglés Gomila. Aquest cas és paradigmàtic i el poso, n'hi ha centenars, milers de fet. Cada una d'elles té una vida, si més no, interessant. En el cas d'ella és interessant, ella marxa al front, participa dels combats el 19 de juliol a Barcelona, ja és una dona que ve de militància a la CNT, participa dels combats a Barcelona, marxa de les primeres el 23-24 de juliol amb la columna d'Urruti, amb el seu company, tenen dos fills que deixen a Barcelona, o sigui, és una dona casada amb fills que decideix marxar al front, trenca absolutament el mite de la dona jove i conscient que va darrere del company. La seva parella, doncs, mor a l'agost, els combats al voltant de Pino d'Ebro, ella continua al front i en el moment que té un permís cap al febrer torna i porta els seus dos fills amb els pares a Cartagena, d'on és originària, i torna al front. En aquell moment ja està conduint tancs, és una de les tanquistes de la columna, i finalment serà capturada a l'abril i afusellada pels militars sollevats. Però és un cas paradigmàtic en el sentit de que, bueno, és una dona casada que decideix assolir la responsabilitat que té en relació a la defensa de la República, que acaba servint a una unitat blindada i que finalment és capturada i morirà al front. El cas de les dones al front ens estem sorprenent molt també perquè les dones mortes, vull dir, són moltíssimes, en tenim al voltant de 50, però intuïm que seran moltes més. Ho dic perquè sovint és una dada que no es dona, no? O sigui, en general tot el tema de les milicianes sempre són poquetes, o sempre s'ha dit que eren, bueno, un aquí i un allà, però en el seu conjunt, quan comences a analitzar les dades i les dades de les defuncions, els números pugen. I finalment, una altra de les combatents que morirà a l'Aragó, i l'esmentem també perquè, bueno, perquè trenca una mica el mite també. És el cas de la Pepita Laguarda Batet. En aquest cas també és militant de la CNT, ella sí que és jove, però la seva història és diferent, més enllà de que morirà al front d'Osca,
perquè la seva història ens arriba, ja la teníem documentada, però ens arriba unes memòries del seu company en aquell moment, on ell explica clarament que el seu company, el company de la Pepita, no volia anar a la guerra i de fet s'hi allista perquè ella s'hi allista. O sigui, per no quedar en evidència, ella és la que t'empenta, ella és la que decideix anar a les casernes Bakunin i ell reconeix que ell no tenia cap intenció d'anar a la guerra però que finalment hi va perquè bueno, li surt l'esperit aquell més machito i decideix anar-hi. Un cop al front estan al voltant d'Osca i quan hi ha l'atac, un dels atacs a Osca de principis de setembre, ell es fa el malalt i ho diu ell, ho reconeix, i ella es puja un tanc i doncs, va participar de l'atac i en aquell atac és on morirà. No? I d'alguna manera doncs, trenca també un altre cop aquest relat instaurat. Però ja us dic que històries n'hi ha moltíssimes i bueno, quan t'apropes amb elles veus una mica aquest contrast entre el que creiem saber i entre el que realment va succeir. Aquest projecte té una finalitat més enllà de recollir dades. No? El Museu Virtual. Sí, perdoneu, però és que no venia corrents amb el cotxe, encara m'estic ubicant. El museu. Sí, a veure, aquest és un, el que és Dones en Guerra és un projecte d'impacte. Nosaltres treballem normalment amb projectes d'aquestes característiques. Són projectes multidisciplinars, projectes que dissenyen diferents plataformes per arribar a un sol objectiu. És una tipologia de projectes creatius, amb objectius socials, culturals, es poden aplicar a diverses disciplines o diverses tipologies d'objectius. En aquest cas està clar que és un objectiu de transformació històrica, social, cultural, de gènere. I llavors el que diríem dintre d'aquest paraigües que és Dones en Guerra, el projecte central és el Museu Virtual de la Mujer Combatiente, de la dona combatent, i el que diríem aspirem és a crear un espai, una plataforma web que amb tots els recursos visuals que ens puguem imaginar o que puguem explorar, hi hagi com a projecte central la transformació d'aquesta base de dades en una base de consulta, però també acompanyat de tot un discurs que ajudi o que faci entendre que hi ha un relat històric molt consolidat que s'ha de transformar, no? Que és aquest relat sobre quina va ser la participació de la dona com a combatent, tant com a miliciana com a membre de l'exèrcit, perquè això també és una de les coses que suposo que has explicat i que ens hi estem trobant, no? És a dir, aquesta idea de que la dona desapareixia del front quan a partir de finals del 36, principis del 37, quan ja la, bueno, quan se les expulsa del front, doncs no ho he explicat, però fes. Vale, doncs ja ho estava explicat jo. Pues, llavors, bueno, ens estem trobant amb aquesta documentació que això no estan així, no? Però més enllà d'això, transformar, donar eines, és a dir, els projectes d'impacte i en concret les dones amb guerra no té l'objectiu de posar una veritat que és la nostra, perquè som així de xulos i de guais i creiem que aquesta és la veritat, sinó d'oferir eines a l'usuari, a la ciutadania, per construir un relat amb una documentació, com us deia abans, lo suficientment científica perquè aquestes eines portin a una transformació d'un relat adaptat a lo més pròxim a la realitat. No? I doncs el museu virtual doncs, serà una mica això. Llavors hi haurà altres productes, tot i que pugui semblar com estrany, però no deixen de ser productes que acompanyaran. Ja vam estrenar fa un any el documental Milicianes, ara estem preparant un nou llibre, hi hauran com diversos diferents productes, formats, projectes dintre d'aquest paraigua de dones amb guerra i que acompanyaran aquest museu virtual. No? I aquest és una mica la voluntat. Sí, us haig de dir que és un projecte que ja portem més de 3 anys treballant. Aquesta feina no és fàcil, és molt d'arxiu, és molt de localització d'informació i després de volcatge en aquesta base de dades que heu vist. Com us deia, aquest projecte funciona de l'individual al col·lectiu, del col·lectiu a l'individual. O sigui, a banda de mostrar les vides d'elles, analitzar la informació per bueno, aportar dades fiables del procés. I aquí és on entraríem amb algunes d'aquestes dades preliminars. Val? Aquest estudi està fet sobre 2.500 dones
I, per exemple, en l'apartat on recollim l'estat civil, doncs, ens comença a aportar dades. No? Bé, la miliciana o la combatent, podem dir que si és veritat que un 69% d'elles doncs, eren solteres, però també és veritat que teníem doncs, al voltant del 30-31% de dones doncs, que eren casades, divorciades o solteres. No? I, bueno, si més no, és una dada. A partir d'aquí podem començar a parlar efectivament de, bueno, d'aquestes qüestions, més a nivell historiogràfic. Una altra dada que ens interessava molt, l'edat de les voluntàries. No? Abans hem comentat aquells espais comuns, aquelles dones joves en gran mesura. No? Doncs resulta que no. Resulta que no. Si la forquilla entre d'edats va des dels 14 a 15 anys fins a dones de 67 anys, trobem doncs, que el 55%, o sigui el gruix pràcticament o més de la meitat, se situa entre els 20 i els 29 anys. Així que ja no podem dir que les milicianes eren dones joves i com a joves que eren dones inconscients i inconsistents políticament. Si és veritat que la franja d'edat de 19 anys és la més, on hi ha més, 19-20 anys, però de 20 a 29 es concentren pràcticament la meitat, així que eren dones ja bueno, amb una certa perspectiva de la vida i que tenien molt clar doncs, on volien anar. Aquella l'època, és a dir, els 25 anys de l'any 36 eren dones ja considerades quasi de mitjana edat. Mira. Bueno, no sé si de mitjana edat, però socialment sí, socialment sí, perdona. Bueno, sí, sens dubte no... Bueno, trenquem una mica aquest mite, no? El mite de l'edat. Simplement a partir d'un estudi sistemàtic de fons documentals que després tenen un resultat. Aquest és un resultat, en definitiva, sobre el qual construir o conèixer o aprofundir sobre aquesta realitat concreta que és les dones al front. En quant a oficis o qualificació laboral, bé, era una altra dada que ens interessava molt. Totes aquestes dades corresponen al bloc de civil, o sigui, previ a la guerra. Tenim doncs, que declaren les que declaren qualificació laboral o ofici, sus labores, això vol dir que treballaven a casa o que cuidaven a la família, un 43%, o que no havien entrat encara al mercat laboral. Serveis no qualificats, si, bueno, em surt en castellà perquè és com estan a les fitxes, no? Però des de cigarreteres, bueno, oficis doncs, que no requerien una qualificació concreta, un 18%, que no és molt alt, perdó, un 11%, un 26% eren oficis associats al tèxtil, planxadores, teixidores, bueno, totes les feines derivades de la fàbrica en el món tèxtil i urbà generalment, val, aquestes, bueno, és un 26%, i un 18% declaraven ja oficis o feines vinculades a la formació universitària, des de metges i similars, no? Feines doncs, ja més qualificades. Així que un altre cop, en la qüestió de qualificació laboral, formació, podem dir que la resposta és transversal, igual que en el cas de casades, divorciades o solteres, o amb la qüestió de l'edat. No? És una resposta transversal del conjunt de dones, en aquest cas. Haig de dir que amb el tema de l'edat, dones de 60-67 anys, són dones molt grans, aquestes sí que són molt grans per l'època, i el fet de que vagin al front vol dir que hi ha una trajectòria prèvia també de militància, i que bueno, en un moment donat doncs, fan el pas per anar més endavant. En quant a afiliació política, abans hem dit algunes dades d'organitzacions més concretes. Aquest és l'estudi no per Catalunya, sinó per tot l'Estat. I estan agrupades, més enllà de les organitzacions, per diguem-ne ideologia. Val? Hem d'entendre que la guerra d'Espanya és una guerra ideològica també. Té un component important sobretot amb aquells homes i dones que marxen voluntaris. La primera fase de la guerra sobretot funciona a partir de milícies voluntàries, o sigui no soldats de lleva, i això vol dir que el component de la militància és important al front perquè marca la dinàmica de la rereguarda. Llavors l'anàlisi o el pes específic de cada organització al front té no, un efecte mirall a la rereguarda després o amb la política de la guerra. En aquest cas, d'afiliació política, tenim informació sobre el 68% de les dones, d'aquestes 2.500 dones. Són 26 organitzacions antifeixistes, diferents totes,
I agrupades per ideologia tenim, ho dic perquè havíem dit al principi que totes les dones eren anarquistes, no? És el que sempre s'havia dit i és el que sempre s'havia escrit. Doncs resulta que les comunistes, en el seu conjunt, amb les diferents organitzacions comunistes de l'època, representen el 36%. Val? Són la majoria, però tot i així està tot molt fragmentat. Les llibertàries, o sigui, les que agruparien a totes les organitzacions del moviment llibertari del moment, això és la CNT, la Central Sindical, la FAI, com a organització més política, les Joventuts Llibertàries, com a organització juvenil, i Mujeres Libres, que en principi no està dintre del moviment llibertari, però estava orbitant en aquesta línia, serien, de les que tenim documentades, 530, o sigui el 31%. Baixa i molt, en aquest cas, les expectatives respecte a això, no? Socialistes serien 170, aquest 9%. Comunistes de la Quarta Internacional, o sigui les dones que pertanyien al Partido Obrero de Unificación Marxista, el POUM, estarien en 118 dones, estarien ja amb uns tants per cent molt més baixos, un 6%, i després republicanes, nacionalistes o sense adscripció. Les republicanes serien doncs, els partits republicans espanyols o catalans, inclòs Esquerra Republicana, i nacionalistes doncs, dones d'estat català, clarament, que n'hi ha moltes, i del PNV. Val? I sense adscripció són dones que entren directament com a infermeres, o sigui, com dones que treballen o que no tenen afiliació política però que són infermeres de professió. Val? Així que veiem que un altre cop la resposta és molt transversal i que bueno, més enllà de les dades, aquest relat dones anarquistes doncs no s'aguanta per enlloc i especialment molta rellevància a les dones comunistes. En quant als fronts, doncs, bueno, també ens interessava saber la distribució d'aquestes dones pels fronts. Aquí hem de dir que la dona, hem recollit el front com primer front de destí. Val? La guerra va evolucionant cronològicament i hi ha una mobilitat també de les unitats o la de les pròpies dones en els fronts. Com a primer destí, clarament el front de Madrid és, bueno, clarament, està a la part amb el front d'Aragó. Front de Madrid i front d'Aragó seran els dos grans fronts de combat, sobretot amb la part inicial de la guerra. Després tenim Balears, val? La campanya de Balears, no sé si la coneixeu, una mica el documental anava per aquí, bàsicament a partir dels inicis d'agost s'envia una expedició des de Catalunya que s'estarà a Menorca uns dies i el 16 d'agost del 36 desembarcaran a Mallorca, a la costa del Llevant, a prop de Manacor, i s'hi estaran al voltant de 20 dies fins a l'ordre de retirada. Doncs bé, en aquesta expedició hi participaran 117 dones, un 5% del total. Aquest front, un cop aquestes dones tornin a Catalunya, a Barcelona concretament, seran destinades o a Madrid o a l'Aragó. Això incrementaria una mica els nombres. El fet de que surti Catalunya aquí té a veure amb el que ja comentava, o sigui, amb la part final de la guerra, dones que continuen a l'exèrcit i un cop, a partir de l'any 38, el front s'acosta més a Barcelona, doncs, aquestes dones consten com ingressades en aquell moment a les seves unitats, al nord, sobretot basques i asturianes, i algunes a València i Andalusia hi ha molt testimonial. En relació al front de Balears, després ho veurem amb algun dels casos de dones de Mataró, haig de dir que hi havia un grup important de dones d'aquí, del Maresme i de Mataró. El tema és que no les hem pogut documentar. I no només això, que bueno, tot el que va ser una experiència que era el batalló femení de Catalunya, la bandera que es va portar al front de Mallorca la van fer les dones també de Mataró. No? Així com a punt. Un altre dels mites també, dels espais comuns, les dones es dediquen a cuinar, a cuidar els homes, a ser infermeres. Doncs resulta que no. Aquest conjunt de dones, aquestes 2.500, 1.340 estan en unitats de xoc. Tanquistes, avions, unitats de xoc, bueno, diferents funcions, sempre armades. No? Un 72% de les dones que tenim informació feien funcions pròpiament militars, podríem dir així. Més enllà de que si entrem a valorar o no
si fer serveis sanitaris auxiliars o altres són o no part de l'exèrcit, perquè en els homes normalment no es diu, no, el meu avi va estar a la guerra però va pelar patates, no es diu, les dones normalment sí, però amb els homes sí que es fa aquesta distinció. Però més enllà d'entrar a valorar aquest fet, el que sí és una realitat, amb les dades a la mà, que el 72% de les dones van lluitar amb unitats de xoc. A serveis sanitaris hi van anar directament un 14%, a feines de comunicació i transport un 1%, a serveis auxiliars, al front, cuina, etcètera, correus, el que sigui, eren un 10% només, i a propaganda i estat major un 1%. Així que veiem un altre cop que la dona, quan va al front, va combatre, efectivament. I passem d'alguna manera, no sé si vols afegir. Passem d'alguna manera a la qüestió més local, les dones de Mataró i del Maresme. En són poques, però en són moltes també. No? Jo crec que al final ja sabeu que aquest tipus de feina, doncs, bueno, és una feina que has d'anar a picar pedra i no sempre és fàcil accedir als arxius, i els arxius no sempre conserven la documentació, sobretot de la primera part de la guerra. 16 dones a Mataró, 2 a Premià de Mar i una a Arenys de Mar. Aquesta primera columna, la columna del capità Medrano, tenim a Teodora Coloma Gil. Aquesta és una columna que surt a principis de juliol, anirà cap al front d'Aragó i bé, després doncs, acabarà a Tarragona. És una columna que té 5 bateries d'artilleria de la caserna de Mataró, i bé, en aquest cas documentem a Teodora. Jo us demano que si teniu informació sobre alguna d'aquestes dones, si l'heu conegut o coneixeu la família, qualsevol informació que puguem tenir més enllà en aquest cas dels noms d'elles, perquè de fet de les de Mataró no tenim res més que les nòmines sense i les columnes de destí, doncs sempre és interessant. A la columna Joaquín Maurín, que aquesta serà la segona columna del POM, una de les més importants també, aquesta columna surt a principis d'agost cap al front d'Aragó. Tenim la Francesca Rigau Pons i la Saturnina Salinero, que hi van formar part. La Saturnina és de Premià de Mar i la Francesca és d'aquí Mataró. En aquesta columna doncs, anirà al front d'Osca i allà s'hi quedarà fins la seva desmobilització. El POM, no sé si ho sabeu, tindrà els problemes a partir dels fets de maig, serà il·legalitzat, serà tractat, els seus membres seran perseguits i molt sovint doncs, o posats a la presó o assassinats directament. Aquesta és una organització, en principi, entre cometes, trusquista, i bé, tenim representants també de la comarca. Una altra maresmenca, Anita Pérez Pitar, de Premià de Mar. Aquesta voluntària doncs, anirà amb la columna del Sindicat del Transport Marítim de la CNT. Aquesta columna aglutinarà tots els voluntaris de l'organització de la CNT, que som, no tindran un pes específic, però sí, seran també a la campanya de Mallorca, seran al voltant de 700. I si veieu aquesta foto, jo diria, o m'agradaria pensar que és la bandera aquesta que es diu que van fer les obreres de Mataró per aquesta columna. Aquí estaríem ja parlant del Batalló Femení de Catalunya, que és una primera organització o un intent d'organització que de fet funcionarà durant poques setmanes, però serà l'objectiu d'un grup de dones del SUC de crear una força militar només formada per dones. Serà una proposta seriosa des d'aquest punt de vista, intentaran articular aquest conjunt de dones i aquest primer grup de combatents sortirà cap al front de Mallorca amb aquest grup de la columna d'expedició Baño. Com sabeu, doncs, aquesta expedició després serà torpedinada pel govern de la República, hi haurà una ordre de retirada i bé, l'expedició doncs, acabarà aquí amb les conseqüències greus que tindrà la pèrdua de Mallorca pel conjunt de la guerra. Bombardeig sistemàtic de la indústria de guerra, tallada de les comunicacions entre els ports de França cap a tota la costa peninsular, Barcelona, Cartagena, València, i en definitiva un desastre
per Catalunya i pel conjunt de l'Estat. Una altra de les columnes que hi haurà dones de Mataró, Progrés, Calvà i Reyes Ramos Sánchez, serà la columna roja i negra. Aquesta serà també una columna d'escripció anarquista o llibertària. Serà d'alguna manera aquella columna del transport marítim de la CNT que torna a Barcelona al setembre i tot seguit, unes setmanes després, marxarà al Front d'Aragó amb un nom nou i amb més integrants. Un altre cop se situaran al voltant d'Osca i lluitaran doncs, fins a la seva militarització. I en aquest cas, doncs, aquestes dones sabem que al novembre encara estaven en el front. I finalment, la columna que concentra més dones de Mataró i una d'Arenys, en diria que són 13, són les voluntàries de la columna Malatesta. Aquesta columna, com sabeu, no sé si ho sabeu, però bé, és una columna que es conforma aquí a Mataró, sortirà l'1 de setembre del 36, hi haurà voluntaris de tots els pobles del Maresme i fins a Blanes. Normalment a Mataró és diferent, però a la resta de municipis n'hi haurà 10 voluntaris per municipi que havien de sortir armats i serà bueno, doncs la columna, aquesta vegada, sí, la columna del Maresme. Val? Tenim a Consol Massaguer, Mercè Nonell, Josefa Reyón, Marian García, Ramon Espart, Carme Gras, Marian Fort, Emília Esteban, Enriqueta Perramon. El cas de el cas de Dolores Juan i Teresa Burset, d'elles dues sí que hem trobat alguna informació, ja surten en informes, van ser detingudes l'any 35 per agitació, idees extremistes, crec que a prop d'Argentona, amb altres companys, així que ja són dones que també ens diuen que venen d'una trajectòria política també bueno, els anys previs a la guerra. No? Com en realitat succeeix amb la majoria de les dones que estem tractant. Totes venen ja d'una militància prèvia i finalment bueno, consoliden o s'adapten a la situació que viu a partir del 18 de juliol del 36 al país. No? Però són dones que ja venen d'una trajectòria. Teresa Burset Badia, també tenim documentació de que va ser expedientada i condemnada a presó, diria, a l'any 39. I finalment Carmen Massuet, que era d'Arenys. Aquesta columna es mourà al sud de l'Ebre, arribarà a Sant Pere de Calanda, finalment s'integrarà sota comandament de la columna Ortiz i serà militaritzada amb la divisió Jubert. Li formaran el batalló Malatesta, que és aquest batalló un altre cop de gent del Maresme. Sabem que la majoria d'elles després continuaran un cop militaritzada la unitat a partir del febrer del 37, doncs continuaran al front també, algunes fent tasques auxiliars, ara sí, i algunes combatent. Bueno, i finalment, doncs, algunes conclusions o línies de recerca doncs, de futur. No sé si... Bueno, també cal dir que és possible que també en la recerca del corpus de dones que han trobat, que posen residents a Barcelona, acabin, tinguem la sort o no, d'acabar trobant dones que tot tipus que viuen a Barcelona l'any 36 doncs són naturals de no seria la primera vegada, òbviament de Mataró o d'altres indrets del Maresme. Les conclusions encara estan per veure, però bueno, per lo que portem amb la feina del projecte és el que dèiem una mica al principi, no? de canvi de relat, de trencament dels estereotips, de les idees preconcebudes sobre aquestes dones, sobre aquest col·lectiu, no? Aquesta idea fonamental d'entendre que les dones que van anar a la guerra i van anar conscients de lo que estava en joc, eren dones polititzades, eren dones fruit d'un moment, d'una època que les empoderava, que els donaven ales de llibertat amb aquesta Segona República i les seves lleis a favor de la igualtat, per la qual era natural, no? Aquesta sortida en defensa dels seus drets i que malauradament, com sabem totes i tots, doncs, finalment al perdre's la guerra, doncs, el col·lectiu de les dones quasi van ser, doncs, vam ser els que
les que vam veure més restringides les nostres llibertats, tot i que també els homes, però les dones una mica més. I bueno, no sé, el projecte està viu, no sé si tens conclusions. No, sí, reforçar una mica la idea de la república, aquesta república que de vegades no en som conscients, però sí que amplia els horitzons de moltes dones, sobretot les que viuen en un àmbit més urbà, no? Els feudos dels partits d'esquerres i de la república són àmbits més urbans, i hem d'entendre, no, el fet de que aquestes dones realment participessin del conflicte d'aquests espais reservats als homes normalment, que és la lluita armada, doncs ens dona la idea d'aquesta república que ha obert, doncs, horitzons, que planteja opcions de futur i com les dones de manera molt transversal la defensen, no? I és important també entendre que en l'hipotètic cas d'una victòria republicana, com hagués transformat, no, aquest futur, i com les dones haguessin reivindicat també aquesta república. Per mi és un no, cada cop és més evident que malgrat el masclisme que existeix, sens dubte, també a les organitzacions d'esquerres del moment, fins i tot amb aquelles que no tenen la igualtat com a bé suprem, no, les del moviment llibertari o les comunistes, també dintre de les seves organitzacions tenen comportaments marcadament masclistes, sí, és veritat que la república obre un espai que té fruits molt ràpid, com es pot veure, en funció de les expectatives de moltes d'aquestes dones. Sí, i que sobretot la dona combatent, no, en totes les seves possibilitats d'entendre què vol dir ser combatent, que potser també és algo que hem de revisar, no? Es combat des de molts fronts, a vegades no tan sols el de guerra, però bueno, entenent com a combatent, és una figura que d'alguna manera pateix una doble discriminació, un doble silenci, no? Una doble repressió. Per un cantó, a vegades són els seus propis companys com a estructures militars que les rebutgen, no? Que arriba un moment en què hi ha una transformació, passem de la propaganda de la miliciana, aneu a la guerra, mireu les milicianes, que boniques són i com també van a la guerra, a també des de l'esquerra o des de la república o des del bàndol republicà també es construeix un missatge negatiu quan ja no interessa que la dona estigui al front. Això és una realitat, no? També així s'ha d'explorar. Però un cop es perd la guerra, òbviament la miliciana és, com us deia abans, tractada com una dona que és una mala dona, és una dona que anava al front més en una intenció de donar plaer sexual als homes que no en una posició ideològica i política, però aquesta transformació, és a dir, aquest interès del franquisme per tal de convèncer de que la dona que va al front i va més per desitjos sexuals que no pas per una idea política, no només és un concepte repressiu contra l'individu, sinó també és un missatge que està enviant a la societat, no? És a dir, està enviant un missatge de dir, és a dir, aquest tipus de dona que es creu amb la possibilitat d'entrar en igualtat amb l'home, en el fons són dones que no són respectables, no? I aquesta idea es manté durant tot el franquisme, fins al punt de que quan ja es recupera una mica la memòria a partir de la transició, quan es recupera de forma heroica la figura del milicià, la miliciana no és recuperada amb aquest concepte d'heroïcitat, i nosaltres ens hem trobat moltes vegades que quan ens hem atensat a famílies en què amb documentació sabíem del cert que aquesta tieta, àvia, mare era miliciana, quan ens hem atensat a les famílies, òbviament amb la figura ja morta, diríem, ja no, les famílies no ens creien, deien no, és impossible que la meva tieta, àvia, mare hagués sigut miliciana perquè mai m'ho va explicar. Cosa que això no ens hi trobem amb la majoria dels homes. És a dir, sí que un cop arribat a la democràcia, l'home es veu empoderat en explicar aquest discurs de combatent, i la dona no troba l'espai, òbviament en les majories, després hi ha casos concrets, però en la majoria de les dones no veuen l'espai d'empoderament per explicar aquest relat com a combat, que passat de combatent. No? I això és molt interessant, i realment és trist perquè ens hem perdut una mica aquesta memòria oral, no? Aquesta memòria del nucli familiar, de la transmissió emocional de lo que va ser miliciana. No?
Sí, i a més tot aquest procés comença ja en època republicana, amb el moment de la militarització de les milícies a Catalunya a partir del gener del 36, gener-febrer del 37, on s'inicia una campanya de desprestigi des de les pròpies organitzacions i des del propi govern de la Generalitat cap a les dones combatents. No hi ha, perquè això també historiogràficament ha sigut un debat que sempre s'ha donat com per fet, no? Que hi va haver un decret del govern de la República per expulsar les dones de l'exèrcit, aquest decret no va existir mai, i el que sí que hi ha és la voluntat d'alguns caps de columna o comandaments d'expulsar les dones i una permissivitat del govern respecte a aquestes expulsions. Però sí és cert que es comença una campanya cap al setembre-octubre molt forta, així com abans s'havia incentivat molt la participació de la dona, en aquest cas a la rereguarda a Catalunya concretament i a Madrid també s'inicia una campanya de desprestigi, o sigui, totes aquelles combatents ara no estan tan ben vistes i comença tot el fet de la prostitució, de les malalties venèries, es comença a amagar, així com abans es feien fotografies i sortien per tots els mitjans, ja no surten les dones als mitjans, i les dones mica en mica són enviades a la rereguarda. Aquesta és una primera derrota d'elles, la dels seus propis companys, més que companys, comandaments, i quan finalment ja queden dones doncs, que no volen marxar, de dones amb una reputació i un prestigi dintre de les organitzacions que és intachable, o sigui que no se les pot acusar de prostitutes, comencen les campanyes per argumentar que la dona és físicament inferior i que la dona no pot combatre el front amb igualtat de condicions, o sigui que físicament molesta perquè no és capaç, cosa que és absurda, com tots sabem, i com es demostrarà posteriorment a la Segona Guerra Mundial i ja en l'actualitat, on la dona és mobilitzada per l'exèrcit soviètic en massa i potser és una de les claus doncs, que els hi permet guanyar la guerra contra les forces de l'Eix. Però, sigui com sigui, les dones catalanes són enviades moltes o la gran majoria a la rereguarda, a més són estigmatitzades, com explicava, i això dura encara després de la transició, aquesta vergonya, no? Fins al punt de no explicar-ho a la família. Però també és veritat que d'una altra banda estem documentant que hi ha dones que continuen al front. Llavors, en aquest sentit, el govern de la República seria pioner o seria el primer estat occidental que no de facto, o sigui, no les autoritza però no els hi prohibeix ser-hi, i seria el primer govern de l'Europa Occidental on hi ha dones a l'exèrcit, diguem-ne, com a tal, no? Un cop militaritzat. Especialment a les brigades internacionals, espanyoles, catalanes. Moltíssimes, centenars. D'alguna manera, estan a moltes unitats, les trobem a diferents unitats, però especialment a les brigades internacionals hi ha moltíssimes dones espanyoles. És una àrea que estem explorant ara mateix, perquè sempre havíem, jo mateix, quan vaig finalitzar la tesi, vaig donar per fet que la dona era expulsada absolutament de les unitats militars a partir de l'inici del 37, però efectivament continuen i continuen fins al final de la guerra. I no només això, que hi ha moltes dones, com hem vist en el cas d'Encarnació Luna, que són comandaments, capitans, tinents, sergents, soldats en general, pilots d'avió, cap al final de la guerra, i aquí ens hauríem de plantejar si una mobilització de la dona efectiva, des de com la dona o gran part de les dones volien en aquell moment, a inicis del conflicte, hagués evolucionat de manera normalitzada, el destí potser hagués estat un altre. Hem de tenir molt clar que a partir de l'any 38 a Catalunya, per això la lleva del biberó que tots coneixem, o sigui, pràcticament no hi ha homes per anar a combatre perquè a partir de la caiguda de Terol tot l'exèrcit de l'est, o sigui l'exèrcit català és desfet, pràcticament no en queda res i estan obligats a mobilitzar els nanos més joves, les quintes del 41-42, aquests de 17-18 anys i la gent ja que és molt gran, 38-39, i aquí ens hauríem de preguntar, no, si aquesta república hagués mobilitzat a la dona com farà després la Unió Soviètica durant la Segona Guerra Mundial, potser, i només potser, la història hagués sigut una altra. No? Jo només crec que, però és a dir, com a objectiu també del projecte que fem, és, no, i no és fàcil, no? Justament per nostres propis vicis, és construir una nova història sobre ella sense ser paternalistes. No? Crec que aquest és un dels reptes més fonamentals d'aquest projecte a nivell de relat. No? O sigui, intentar explicar la història d'elles sense... que això és el que una mica s'ha estat fent fins ara. Quan abans el Gonzalo deia això
que treballar les milicianes que anaven a combatents i que amb ells ens preguntem quants d'ells pelaven patates o quants d'ells feien treballs d'auxiliars, i en el cas d'elles sempre tenim que acompanyar la dona d'un adjectiu, no? O sigui, la dona anava a fer això, però amb un però al darrere, no? Llavors, la idea és que aquest projecte construeixi un relat no paternalista, un relat veraç, a lo més pròxim, i... Sí, no, no sé si teniu alguna pregunta o... Sí, jo volia fer una pregunta, però abans, en relació a això que has comentat, de que les dones, si haguessin estat al front mobilitzades massivament, jo tinc els meus dubtes, perquè la superioritat aèria era tan aclaparadora per la banda dels sollevats que els hi feia guanyar les batalles. La batalla a l'Ebre la guanyen perquè són superiors a l'aire. La sensació que tens és aquesta, no? Que el problema venia de l'aïllament internacional, no? Del tancament. Això influeix moltíssim, no? Les armes entren malament, entren tard, queden retingudes a la frontera, hi ha pilots i no hi ha avions, tot això jo crec que és important, eh? Sense ser especialista en el tema, eh? No, sí, sí, tens no tota la pas... raó. No, et dono la raó. Realment la capacitat de foc de... ja és un altre tema, no? Però la capacitat sí. de foc de l'exèrcit sollevat és molt superior en aquell moment al republicà. Sí, yeah. Sí, però bueno, bé, estàvem, no? Teoritzant sí, sobre sí, sí, sí. una... Refereixo no tant a guanyar o perdre la guerra, sinó bueno, a la influència, que hi ha una massa social també que és apartada i bueno, doncs que no té cap mena de lògica en aquell moment fer-ho així. Òbviament, després hi ha altres factors que podríem, sí. podríem anar a qualsevol lloc. Sí. Les dues preguntes són molt, molt curtes. Teniu percentatges aproximats sobre quantes dones es van mantenir al front fins al final de la guerra? I després, hi ha alguna veu o algunes veus rellevants dins dels sectors polítics i sindicals que s'alcin en contra d'aquest intent de rellegar-les a la rereguarda? Jo responc a la primera. Com us hem explicat, és un projecte de llarg recorregut. És un projecte que de moment hem finançat nosaltres, bàsicament amb la nostra feina i desplaçaments i construcció de sistemes operatius. Vull dir que anem a poc a poc, i es tracta d'anar treballant a nivell documental i buidant arxius. Ara estem començant a treballar altres tipologies d'arxius, en aquest cas, per exemple, tot el fons de Moscou, de les brigades internacionals, i aquí, clar, a mesura que avances, les dades doncs, van fent-se més evidents. No? Però és un projecte en construcció i el que sí que estem veient és que realment i efectivament les dones continuen siguent. Són residuals perquè són poques, però significatives perquè és la primera vegada que succeeix no només a l'estat espanyol sinó a Europa. O sigui, no hi ha dones a l'exèrcit, tradicionalment és un rol que no estava adjudicat de cap de les maneres a les dones. I hi són. I no existeix una prohibició explícita del govern de la República, malgrat s'ha dit i repetit fins a dia d'avui pràcticament. Així que bé, la recerca continua i esperem, doncs, en algunes estimacions nosaltres estem parlant de que arribarem a les 15.000 dones combatents. Ara estem al voltant de les 4.000, que són moltíssimes, eh? Són moltíssimes. Sí. Felicitats per la... Hi ha una altra pregunta, perdona, no? Ai, disculpa. No, és que has fet una altra pregunta. Sí, va haver algú que... Sí, no, ja l'he sentit, Curiosament, passa una mica el que sorprèn és el contrari. Veus molt significatives de la defensa del feminisme en aquell moment, veus com la pròpia passionària o la Lucía Sánchez Saornil fan d'altaveu a la crida de que la dona se'n vagi a la rereguarda, no? Llavors, aquest és un dels casos, un dels temes que també nosaltres volem explorar, no? Què passa realment? Perquè hi ha com moltes capes, justament, és a dir, moltes capes que s'han anat posant a partir d'aquest relat sobre que les dones hi havia un decret que les va expulsar del front, no sé què, no sé quant. I ens arriba un moment en què la línia
per què les dones marxen del front, qui les, si les fan fora o hi ha una campanya de desprestigi. Si tot això és una de les coses que a nosaltres ens interessa molt i estem explorant, però clar, també és interessant explorar-ho amb la pròpia documentació, no? Si realment és veritat que a partir de finals del 36, principis del 37, que és una mica no, marge que el volum de dones, ja amb una recerca més avançada, perquè clar, és que aquí ens falten molts fons encara, no? Realment veiem que se'n van i que van a tasques auxiliars, és que aquesta campanya té efecte, bueno, per què? Però sí que és curiós com veus que consideràvem defensores fèrrimes de la igualtat i de la dona com a miliciana, passen a un discurs de suport a que aquestes dones passin a la rereguarda. Sí, fonamentalment les dues grans organitzacions que són la AMA, Associació de Mujeres Antifascistes, que serien les comunistes, i Mujeres Libres, orgànicament mantenen una posició contrària a les dones al front i fan campanya perquè les dones no vagin al front. I curiosament, les últimes dones catalanes que arriben al front, i arriben relativament bastantes, són dones d'estat català, que sorpresivament no seria una organització, diguem-ne, molt de caire feminista, però continuen arribant com a noves incorporacions al novembre i desembre del 36 encara, quan ja la CNT i el Partit Comunista o el SUC estan dient que les dones vagin totes cap a darrere. O sigui que, bueno, és un procés encara doncs, que estem intentant delimitar exactament, però no hi ha grans veus en favor de la dona combatent. Bé, felicitats per la recerca, no? La ciència sempre ha d'intentar desmuntar mites, no? I una de les coses que m'ha sorprès és el gràfic, no? De l'afiliació política de les milicianes. Llavors la meva pregunta seria si quina relació hi ha amb la distribució de l'afiliació dels milicians, és a dir, si hi ha una molta dispersió entre l'afiliació femenina i la masculina, i si hi és aquesta dispersió, quina seria la raó? Sí, això doncs Eloi ho vaig treballar durant la tesi doctoral, ja el 2017 la vaig llegir, i ara et parlo de memòria, en el cas només català, perquè aquestes dades eren del conjunt de l'Estat, i si parlem d'afiliació política, per exemple, la CNT al centre no era molt forta, en canvi a Catalunya era una autèntica bèstia, no? Estem parlant del voltant d'un milió d'afiliats, i en canvi el Partit Comunista doncs, era molt més fort a Madrid, o el Partit Socialista, no? O l'UGT mateixa. Dit això, a Catalunya els percentatges d'afiliació que són fonamentals per entendre sobretot la primera part de la guerra a Catalunya i a tot l'Estat, la CNT estava al voltant, no arribava tampoc al 50-51%, i a partir d'aquí també una dispersió, crec que són 13 organitzacions a Catalunya diferents, és el Partit Sindicalista, el CATSI, Esquerra Republicana, bueno, organitzacions més petites també, però la CNT estava al 50%, així que vol dir que en aquest cas les dones comunistes doncs, eren més que les anarquistes, i en els homes doncs, s'invertia aquest paper. Però també s'ha de tenir en compte això, que en aquest cas l'estudi és de tot l'Estat i les organitzacions tenien un pes diferenciat, i en el cas dels homes, les dades que jo tinc, que no existeixen tampoc a nivell estatal, doncs són així, no? Però també trenca una mica en els dos casos, homes i dones, aquesta, fins i tot en el cas de les milícies, era o es creia o sempre s'havia dit que eren forces al servei de la CNT, bàsicament. O sigui que no hi havia, no? Altres organitzacions a les milícies catalanes, i és clarament doncs, no és així. Sí, mira, jo preguntava que en el desprestigi de la dona, quin paper creieu vosaltres que juga l'Església? L'Església és una associació conservadora, anem a dir, per tant la dona ha d'estar a casa, vigilar la família, tota aquella que fa tot el contrari, vinculades a partits d'esquerres o organitzacions d'esquerra, evidentment estan desprestigiada, però no he sentit que d'alguna manera us relacioneu amb l'Església. No sé si m'explico. Sí. Però parles del desprestigi en global. Quin moment? Però durant
No, durant no, a posteriori. Bueno, ja. Ah, no, bueno, no hem parlat concretament de l'Església perquè, bueno, és que el franquisme és com un col·lapse, no? No, bueno, totalment. Sí, bueno, és que el nacionalcatolicisme, no? Es desprestigiava la dona, a la dona autònoma, a la dona moderna de per si, com dèiem abans, no? Llavors, en aquest expedient que us explicava de la Dolors, justament, pues, s'al·lega aquesta moralitat, aquesta anormalitat del fet de ser una dona que anava amb molts homes, no? I constantment s'utilitza el concepte anormal perquè ja s'està introduint la idea de moral, no? I la moral durant el franquisme és una moral dissenyada, executada i construïda a partir dels valors cristians, no? Bueno, catòlics en aquest cas, no? Llavors, i el que és que el franquisme va tenir molt de temps, masses, per anar instaurant aquesta idea de lo que era moral, del regreso de la mujer a l'àngel de l'hogar, no? I de sobretot de criminalitzar aquest passat, no? De criminalitzar-lo, d'obligar a silenciar-lo, i va tenir molt de temps per fer un treball de camp social i profund, perquè fins i tot aquestes dones, en la seva majoria, no aniríem al detall, fins i tot aquestes dones que en el seu moment van ser capaces de sortir al front amb un fusell o a lluitar per les seves llibertats després de 40 anys de franquisme i de repressió social i de por i de silenci, arriben també a pensar, a parlar en termes generals, òbviament hi ha molts casos que segurament sortirien de la norma, però arriben a pensar que realment aquella actuació no va ser l'apropiada. No? Llavors, per això callen durant molt de temps, per això no transmeten aquestes memòries a la família, per això no fan un gest d'orgull, i doncs, desgraciadament doncs, moren sense haver transmès. Insisteixo, això en un pla molt general, després si anem al cas, doncs, per sort sí que tenim veus que s'han revelat i que han explicat la seva història com a combatents, però i això té molt a veure, ja no l'Església en si, perquè moltes d'aquestes dones, igual que els homes, eren creients, vull dir, fins i tot l'any 36, no té res a veure, sinó el tractament que després la religió fa, bueno, l'Església fa de la moral i la secció femenina, no cal oblidar la feina impecable en aquest sentit que va fer secció femenina en anul·lar aquest tipus de dona com a referent. També s'ha de dir que si és veritat que a Espanya el triomf, no, dels sollevats, diguem-li, o franquistes, ja en aquell moment, l'Església té un paper de reeducar, no? I de redirigir tot aquell anticlericalisme que s'havia larvat durant segles a la societat espanyola, sobretot a les classes més populars, perquè això és una realitat. Hi ha un sentiment anticlerical molt arraigat a Espanya. No passa només el 36, cada vegada que hi ha una revolta, des del segle XIX, es cremen esglésies. No? Doncs, sí, és veritat que té aquesta funció l'Església, però també s'ha de dir que les dones combatents en general, i està molt ben documentat amb el cas de les dones soviètiques, recordo que vam mobilitzar al voltant de 3 milions de dones, l'exèrcit roig, van ser estigmatitzades també un cop van tornar com a dones brutes, com a dones que havien estat, doncs, en una situació, diguem-ne, amoral, no? I això també passava sense presència de l'Església, vull dir, no? Amb el comunisme, diguem-ne, i la qüestió aquí és com l'home, no? Quina percepció té ja en una societat sense guerra, com els homes tenen aquesta percepció de dones que han estat en zones de front. Bueno, és un aspecte a analitzar també, doncs, en definitiva no crec que respongui a una ideologia concreta, sinó a un masclisme o el que hauria de ser una bona dona, en definitiva. Bé, bona tarda, gràcies per l'exposició. I jo crec que, bé, a partir de la República, sobretot aquí a Catalunya i a Barcelona, les dones, tota la societat es va polititzar molt i es va guanyar moltíssimes coses a favor de la dona. El divorci, el matrimoni civil, molts drets que quan va venir la guerra i quan van veure com a l'altra banda estaven pensant, veien que això perillava, i tu ho has dit, o sigui, lluitaven per les seves llibertats, o sigui que tots els drets que havien guanyat els últims anys amb la República veien que se n'anaven no a risc tot, i és clar que lluitaven, i tant, i podien estar polititzades, i tant, o sigui que no era per
per caprici ni per anar amb els homes ni res. Jo crec que realment lluitaven per les seves llibertats, perquè eren moltes més llibertats per les dones que pels homes. Estaven guanyant moltes llibertats, crec jo, no ho sé. Sí, sí, està clar que jo crec que el conjunt de la societat catalana, però també de l'estat espanyol, sap el que s'hi juguen. O sigui, no és una qüestió de fer, no, de, no, que valentes que van a la guerra. És que hi havia molt en joc, com després es va poder veure. No? És que el feixisme europeu i l'espanyol doncs, tenia un pla d'extermini finalment de la societat, no? O de la societat més progressista, i elles tenen aquesta visió molt clarament, elles i ells també, molts d'ells. No? I per això, en una societat com la catalana dels anys 30, on el moviment llibertari és fortíssim, amb una tradició antimilitarista enorme, gent pacifista, gent que s'havia rebel·lat contra les lleves del 1909 i periòdicament els catalans no volien anar a la guerra. A partir del 19 de juliol, i ja directament durant la batalla de Barcelona, surten en massa contra el cop d'estat i després se'n van voluntaris a l'exèrcit, que no era pas una broma. Allà s'hi moria i s'hi patia. I continuen siguent fins al final. Què vol dir això? Doncs que no és un caprici, com tu dius, ni en el cas d'ells ni en el cas d'elles, sinó que és una necessitat vital. Saben que enfront tenen a la reacció, el feixisme europeu va per on va i bé, ells paguen doncs, aquest preu i posteriorment doncs, la derrota serà tremenda. S'ha de dir també que molts d'ells i elles també continuaran lluitant després a França, continuaran, tenim un grup de dones que se'n van a Iugoslàvia i continuen lluitant amb en Tito, per exemple, d'altres estan a la resistència, algunes seran deportades a camps de concentració, d'altres tornaran amb els anys i d'altres no tornaran mai. Però, com bé dius, no crec que sigui una qüestió d'un caprici, sinó donar el màxim que tens, que és la teva vida, en definitiva. I són civils, això ho hem de tenir molt clar. Són persones que no havien tingut contacte mai doncs, amb la professió de militar. Hi havia una... Sí. No, jo volia destacar, m'ha sobtat una cosa, no? El nombre... O sigui, el percentatge, dieu que és d'un 70% i tants, diguéssim, en primera línia de combat. Això és moltíssim, perquè els exèrcits acostumen a tenir, les unitats de combat, acostumen a tenir percentatges molt més baixos que no pas tots els serveis auxiliars pels quals necessites. És a dir, la logística és un pes molt alt per poder portar endavant un exèrcit. Sí, sí, sí. I, però... i això em fa veure, no sé... Que aquestes dones realment tenien unes ganes ferotges de lluitar per la seva llibertat. Clar, això vol dir que el 72% de les dones que hi eren a primera línia. Això no vol dir que tot el conjunt, el 72% de les 2.500 que sí, hem documentat... Sí, però jo entenc, però vull dir-te que d'aquestes que coneixeu, si, possiblement si trobéssim, si fessin un estudi dels homes, òbviament no seria un 72% combatent. Correcte. Hi haurien, que sé, un 30 o un 40% en primera línia i un 60%. Avui dia es pensa que un exèrcit ha de tenir, per cada combatent, ha de tenir 3 a darrere o 4 a darrere, imagina't. Correcte. Sí, aquella sí, època potser no passava això, no? Però diguéssim que aquestes proporcions són més altes. Però sembla bastant evident que les dones, perquè han d'anar al front a fer el que poden fer a la rereguarda, si hi van... Volen combatre, en tenen definitiva, i ho acaben fent. No, la dada és sorprenent, realment, per mi també. I després també, en aquesta fragmentació, no, de combatent, auxiliar, infermera, treballs, també s'ha d'entendre que nosaltres fem aquesta tasca, insistim, cosa que no es fa amb ells, però que també existia, no? Però la fem justament com a mètode d'estudi, perquè ens interessa molt saber quines tasques feien al front per també redissenyar com era el dia a dia o com era la mobilitat en aquest front. Però hi ha una cosa que hem de tenir clara, és a dir, ser infermera al front de guerra era una feina d'alt risc. Vull dir, la prova és que, o ser sanitària, auxiliar, no? És a dir, la prova és que de la llista de mortes que tenim, algunes d'elles, no? I no, bueno, bastantes, no? També tenen, doncs moren fent també aquesta tasca com d'infermeres del front, per lo qual per això us deia abans aquesta idea de revisar quan diem combatents amb allò que tan sols enfoquem, no? És a dir, una combatent és algú que està lluitant per totes, no? En aquesta idea del front, d'aquesta idea de la guerra, no? A vegades no només la persona que agafa el fusell.
Vull dir que és interessant descriure quines funcions hi havia i què feien elles al front. Sí, com a epíleg, per exemple, ja tenim documentada una, de moment una dona que acaba lluitant a la Batalla de l'Ebre, no? Un espai tan reconegut per tots on seria impossible imaginar-nos una dona. Doncs tenim documentada una dona que lluita a la Batalla de l'Ebre i crec que mor durant els primers dies de l'atac, o sigui, no recordo la data exactament, però el primer o el segon dia mor com a soldat, a més consta com a soldat mort a la Batalla de l'Ebre. I dius, quan ho trobes això, i jo que m'hi dedico, em sobta, no? Perquè al final la Batalla de l'Ebre tenim molt clar que va ser, no?, la lleva el Víbaro, els homes, doncs aquí també hi havia dones. Hola, no, només és per dir-vos que podeu apuntar-ne a una altra del Maresme, que es deia Maria Casanovas Poc. I la van matar a la comarca d'Osona i està en una fossa, jo no sé, perquè ni el meu avi ni el meu pare la van poder mai aconseguir allà on està enterrada. Doncs me l'apunto i si després vol donar-me més informació, doncs... Molt bé. Gràcies. Que és de Sant Vicenç de Montalt, eh? Sant Vicenç. Doncs no sé si teniu alguna pregunta. Sí. Bé, que el micro em fa una mica nerviosa, em posaré perquè sí, però bueno. Volia donar-vos les gràcies perquè trobo que és un projecte molt necessari i la meva pregunta és més que res, o sigui, m'agradaria saber sobre quines fonts esteu treballant i quin, en concret, i sobre quina, o sigui, i quines problemàtiques us heu trobat. Alhora, perquè clar, no només esteu fent recollida de dades, sinó que també esteu escrivint tota la biografia, que és... Sí, t'explico la metodologia que estem fent servir nosaltres nosaltres per incloure les dones en aquest grup de dones combatents, descartem en primer moment fonts orals o bibliogràfiques. Nosaltres només incloem una dona, un nom que acaba sent un número per nosaltres de treball, si surten a documents de l'època com a part de les nòmines de l'exèrcit, qualsevol d'elles. O sigui, aquesta és la premissa. Si no hi ha prèviament un document que surt d'un arxiu on surt ella com a combatent, no entra de moment en el projecte. Un cop hi entra, ampliem la recerca. Ja pots entendre que és complicat reconstruir, perquè clar, això no és només un arxiu. Un cop ja estàs, doncs intentes buscar familiars, altres arxius, arxius de repressió, arxius d'exili, comences a creuar informació fins a intentar reconstruir el màxim possible la vida de cada una d'elles. Finalment, l'objectiu, i això ens ha anat passant amb el temps, que van contactant famílies arran d'altres del documental i d'altres treballs que ens han aportat informació, com heu vist amb el cas de la Dolors, per exemple, o de la Pepita Laguada, són famílies que s'han posat en contacte amb nosaltres, però aquesta seria la metodologia. Un cop estan dintre i quan el Museu Virtual de la Dona Combatent estigui accessible al públic, la idea és que familiars puguin contactar amb nosaltres i ens puguin afegir tota aquella informació que a nosaltres ens és impossible arribar. O sigui, informació familiar, fotografies familiars, cartes personals, bé, bueno, tota mena de documentació a la qual nosaltres ens és molt difícil arribar perquè ja forma part, no, de l'àmbit més privat. Però ja et dic, des del 36 al 45 nosaltres intentem documentar tota aquesta activitat, diguem-ne, política, repressiva i en relació al conflicte. I la intentem, ja el pas final seria aquest contacte amb la família que ens podria aportar més informació. Algunes les busquem, quan és complicat, però ens movem a nivell de... Ja fa uns anys que ho fem i llavors a nivell de padrons municipals intentem buscar famílies que ens puguin donar, completar una mica el relat. Però bé, ja imagines que és una feina de llarg recorregut, diguem-ho així. No? I la segona no recordo. Sí, les fonts, no? Ah, les fonts. Era les fonts, oi? Perdona la pregunta. Era les fonts, oi? Sí. No, ja és una mica, nosaltres, com deia el Gonzalo, anem a fons primàries, és a dir, anem a fons, a Salamanca,
a l'Arxiu Nacional de Catalunya, o sigui, i ens falten per explorar, no? Totes aquelles fonts, tots aquells centres de documentació, ja sigui que tinguin documentació, que guardin documentació de la guerra, nosaltres anem allà com a... Vull dir, anem a explorar, anem a buidar. Per això, d'alguna manera, també la documentació, ho veieu una mica, que les dades sempre estan molt al voltant de lo que és Madrid, Madrid i Catalunya, perquè són els dos grans fons que ara hem buidat, no? Vull dir, ens falta altres fons d'altres territoris. I bàsicament és una mica això, és a dir, anem detectant, no? des d'arxius més generalistes, com podria ser el Centre Documental de Memòria Històrica de Salamanca o l'Arxiu Nacional de Catalunya, fins a arxius municipals, locals, fins a... bueno, que passem per tot, vull dir, que tenim com ja molt... Sí. Bueno, és que fem com que anem allò una setmana, buidem, ho introduïm, anem una altra setmana, buidem, introduïm, i així. Sí, per exemple, així a tall d'exemple, ara recentment vam estar treballant en un arxiu d'hospitals del voltant de Mataró. Llavors allà doncs, també surten les milicianes, si han passat pels hospitals en aquells anys, doncs surten referenciades i bueno, anem treballant així. S'ha de dir que per estudiar la Guerra Civil a l'Estat espanyol és complicat. Hem parlat diverses vegades del Centre Documental de la Memòria Històrica i després l'altre seria l'Arxiu Militar General d'Àvila. Però el que és el Centre Documental de la Memòria Històrica és un arxiu policial, és l'arxiu de la politico-social. Quan la guerra, a partir de l'any 38, Franco genera el sistema, un grup de treball que és el Grupo de Recuperació, i a mesura que avancen pel territori conquerint van incautant tota la documentació de les organitzacions d'esquerres. L'objectiu és repressiu. Generen un gran arxiu amb el qual construiran després la causa general. La causa general s'instrueix a tots i cada un dels municipis d'Espanya amb aquesta documentació. I a partir d'aquí doncs, s'afusella, condemna a presó o expolia el patrimoni al conjunt de la població de l'Estat. Tota aquesta informació queda després dipositada a la politico-social. Nosaltres hem estat en una sala que li diem de l'Estasi, perquè us feu la idea, que no s'hi accedeix normalment, on hi ha doncs, típics fitxers per ordre alfabètic, doncs crec que són 3 milions d'espanyols amb tota la seva documentació. Per què ho explico això? Perquè el Centre Documental de la Memòria Històrica és un fons brutal, enorme, que t'hi podries estar a mitja vida, que està pèssimament inventariat, diguem-ne que quan vas a veure l'inventari no es veu perquè la fotocòpia es va fer no sé quan i ningú ha tornat a fer cap mena d'inventari. Quan obres una caixa a dintre no hi ha res del que suposadament deia l'inventari que hi havia i que és gestionat per policies i militars, no? Que són, diguem-ne, del cos de policia, que estan en tercer servei o no sé com es diu, però que la seva mentalitat, diguem-ne, que no és molt oberta i molt menys quan anem nosaltres, que només hi estem catalans i bascos per allà i no els hi fa molta gràcia, de fet. Així que és complicat treballar amb uns arxius que no estan ben inventariats, ben conservats, que no hi ha massa voluntat de que la informació doncs, pugui anar més enllà d'on està i que són enormes. Després hi hauria, diguem-ne, aquest és el gran arxiu, després hi hauria el militar d'Àvila, directament és gestionat pels militars encara. Accessibles nosaltres estem al 8% del total del fons, o sigui els investigadors, diguem-ne qui balla, 8%, 10%, i em va reconèixer la responsable de l'arxiu que ella podia consultar fins al 15-18%. La resta està sense inventariar. Parles del militar? Militar de la vila, sí. O sigui, no saben ni el que tenen allà. I aquests són els dos grans arxius. I després doncs, vas baixant escales fins a l'Ajuntament de Vilassar de Dalt, que s'hi conserva alguna documentació de l'època de les milícies, que és la que es conserva, doncs pots extreure alguna documentació d'aquí. I en aquest grau el que vulguis. Després tenim l'altre, el de les Brigades Internacionals, que està a Moscou, que aquest està online i és de fàcil accés, diguem-ne, però que són arxius ingents de documentació. I una mica és el que hi ha.
Per sort, en el seu moment, els famosos papers de Salamanca es van portar a l'Arxiu Nacional, sí que estan ben conservats, ben inventariats i de fàcil accés, però bueno, aquests són limitats. Aquests és, bueno, és amb el que vam treballar amb el fons de subsidis del Comitè Central. Potser ha arribat el moment ja de donar-ho per acabat. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Tània, per aquest atac que t'hem fet, però que t'has sí, anat incorporant bueno, molt bé i penso que el teu punt de vista ha estat també molt interessant i que ha complementat perfecte. L'única cosa que em sap greu és que no ho haguéssim ideat abans això i el teu nom que ha sortit com un duet, perquè si no... No, hi haurà, cap, hi haurà no hi havia cap intenció d'invisibilitzar perquè ha sigut una improvisada d'en Gonzalo, no, però prefereixo dir-ho públicament perquè si no se'm faria estrany, no, diguéssim. Sí, sí, exacte, ha sigut tu, sí, sí, molt bé. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Està clar que hem de seguir treballant amb aquest tema perquè hem de seguir fent recerca, però hem de també seguir fent relat i entendre que els relats són relats. És en plural, els hem de revisar, els hem de poder revisar els relats i entre tots hem de poder aportar aquestes noves maneres d'afrontar-nos a la història, perquè la història la fem entre tots, la construïm entre tots i tots tenim maneres de fer-la i maneres d'ocultar-la. Ens han ensenyat molt com ocultar-la i ara ens toca doncs, afrontar-la sense prejudicis per poder-la recuperar. Moltíssimes gràcies per la feina que fas.